Els bombers de la Generalitat han hagut d'actuar aquest dimarts a la tarda per apagar un cotxe que s'havia incendiat al passeig de la indústria de Banyoles. Segons ha informat l'oficina de comunicació del cos, els bombers han rebut l'avís quan faltaven només 5 minuts per les 3 de la tarda, alertant que hi havia un turisme estacionat just davant del número 55 del passeig de la indústria que cremava. Una dotació s'ha desplaçat fins al lloc dels fets, on han pogut comprovar com efectivament sortien flames de la part davantera d'un vehicle de color blanc estacionat en zona blava. Immediatament els Mossos d'Esquadra han tallat el trànsit en aquesta zona i els bombers han procedit a apagar ràpidament el foc per evitar que es propagués i causés mals majors. Afortunadament, les flames no han afectat els immobles propers ni han provocat danys personals i al cap de mitja hora els bombers han pogut abandonar el lloc.